Bona tarda. L'Ajuntament denuncia que la Generalitat li ofereixi pisos d'una entitat financera provinents d'execucions hipotecàries o dacions en pagament. La regidora de Polítiques Socials d'Habitatge, Lluïsa Melgares, qualifica l'operació de rescat bancari. La setmana passada, l'Agència d'Habitatge de Catalunya va enviar una carta a l'Ajuntament demanant al consistori si estava interessat a comprar alguns d'aquests pisos. Ho expliquem després del sumari. L'Ajuntament ofereix des d'avui fins al 8 de juny un curs d'economia social i cooperativa per promoure la cultura empresarial. Es dirigeix a persones del sector o en atur. El 8 de maig s'obre el període per a matricular-se als cursos intensius d'estiu de l'Escola Oficial d'Idiomes. Els alumnes podran estudiar alemany, anglès, àrab, francès i italià. El Reial Club de Polo ha derrotat la Gara i guanya la Lliga Masculina d'Hockey. En categoria femenina, el Club de Campo ha radiatat el títol en superant la final al Polo per 2-1. Com dèiem, l'Ajuntament ha denunciat que la Generalitat li ofereixi pisos d'una entitat financera. La regidora de Polítiques Socials d'Habitatge, Lluïsa Melgares, ha parlat amb nosaltres, qualifica l'operació de rescat bancari, entre d'altres aspectes. Melgares critica que el preu de venda dels habitatges és superior al dels pisos municipals. La regidora de Polítiques Socials d'Habitatge qualifica de rescat bancari l'operació de la Generalitat de Catalunya per la qual ofereix als ajuntaments que compri pisos dels bancs. L'acció s'enmarca en el decret llei de mesures urgents en matèria d'habitatge que el govern va anunciar al març. El consistori terrassenc va rebre fa uns dies un requeriment pel qual l'administració catalana li proposa adquirir una llista de 48 habitatges propietat d'entitats financeres, provinents d'execucions hipotecàries i desnonaments. Lluïsa Melgares adverteix que alguns no tenen cèdula d'habitabilitat, es troben llogats o ocupats o ni tan sols han estat lliurats als bancs. Jo trobo que és immoral que amb aquests pisos vinguem ara l'administració amb diners públics i rescatem una altra vegada pisos que les entitats no poden vendre. I no poden vendre, una, perquè no estan en bones condicions i dos, perquè estan a preus que la gent no pot ni comprar ni llogar. Segons Lluïsa Melgares, la Generalitat ha fet un decret llei on ha inclòs mesures que ja estaven en vigor i assegura que d'aquesta manera està reconeixent que no s'està complint la llei. El que volem veure realment és estudiar, a veure on estan i a veure si tenen expedients de multes obertes, perquè llavors aniríem a una cosa més greu encara, és a dir, que el que està fent Convergència o la Generalitat és fer contrapolítiques a les polítiques que estem fent en l'Ajuntament, que són les que estan donant resultats. Segons Melgares, les polítiques de l'Ajuntament de Terrassa han aconseguit 300 pisos de lloguer social i han permès que més de 400 famílies no perdin el seu habitatge. A més, assegura que fa un mes que són els mateixos bancs els que venen a negociar amb el consistori quan reben els expedients. Que trobem que és immoral, que és injust i jo penso que fins i tot podia ser il·legal. Per què hem de comprar nosaltres pisos de propietaris que s'estan portant malament? I els pisos dels particulars. Nosaltres tenim un parc d'habitatge públic i aquest parc d'habitatge públic se sap que és d'una empresa que està tenint moltes dificultats. Que l'Ajuntament tingui que comprar pisos, o sigui, és inviable, econòmicament és inviable i més els preus que ens han oferit. La responsable de Polítiques Socials d'Habitatge destaca que en el llistat hi ha pisos de fins a 250.000 euros, molt per sobre del preu de mercat. Amb tot, estudiarà el document i presentarà les al·legacions necessàries. Canviem de tema. S'ha constituït al Teatre Principal el Consell per la Convivència, que vetllarà per la nova ordenança més pedagògica que no pas sancionadora. El nou Consell Ciutadà per la Convivència Democràtica és un òrgan consultiu municipal per afavorir la convivència democràtica a la ciutat. Es constitueix al Teatre Principal el nou Consell Ciutadà per la Convivència Democràtica, un òrgan consultiu municipal per afavorir la convivència democràtica a la ciutat. La creació del Consell està prevista en l'ordenança Bases de Convivència Democràtica a la Ciutat, aprovada l'octubre del 2014. L'organisme haurà de garantir que la normativa estigui sempre adaptada als canvis, necessitats i problemàtiques que generin a l'espai públic. Un dels responsables de la nova ordenança i tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Manel Pérez, ha destacat que en la normativa prima més l'aspecte pedagògic que no pas el punitiu. És un Consell Ciutadà que en el fons l'objectiu que té és vetllar
pel compliment, el seguiment de la revisió de l'ordenança de bases per la convivència democràtica a la ciutat i amb un espai públic que no deixa de ser espais de conflicte, no? Per tant, per això hi ha una ordenança on prima més el retorn, on prima més la mediació, on prima més la pedagogia, on prima més el compromís en quant a hores de compromís social i no l'aspecte punitiu, no? El Consell està presidit per la Sindicatura Municipal de Greuges, Isabel Marquès, que actua amb veu però sense vot, ja que la seva funció és assessorar l'òrgan municipal en matèries pròpies de la seva funció. L'organisme està format per 44 persones, la meitat de les quals escollides per sorteig, i la resta són membres d'entitats. També hi ha personal tècnic de l'Ajuntament. Tots han signat una carta de compromís amb el Consell. El nou òrgan celebrarà debats, organitzarà grups de treball, elaborarà informes, conclusions i demandes i farà memòries que celebraran els òrgans de govern en forma de recomanacions. L'Ajuntament ha endegat un curs d'economia social i cooperativa per promoure la cultura empresarial. Per participar cal ser major d'edat i acreditar estar treballant en empreses del sector de l'economia social o bé estar en situació d'atur i inscrites al Servei Català d'Ocupació com a demandants. L'Ajuntament de Terrassa oferirà un curs d'economia social i cooperativa per promoure la cultura empresarial. L'objectiu és formar i orientar aquelles persones del sector o en atur que volen emprendre en aquest àmbit. La formació constarà de 3 mòduls, des del 4 de maig fins al 8 de juny, que abordarà la gestió social cooperativa, la comercialització i les estratègies i la interpretació de balanços i estats financers. Cada part es podrà seguir de forma independent, tot i que es prioritzaran les inscripcions de les persones que vulguin assistir a tot el curs. Per participar cal ser major d'edat i acreditar estar treballant en empreses del sector de l'economia social o bé estar en situació d'atur i inscrites al Servei Català d'Ocupació com a demandants. Les inscripcions es poden fer de forma presencial a l'Oficina d'Atenció a l'Empresa o via internet des de l'Administració Oberta de l'Ajuntament. Terrassa està adherida al programa Municipi Cooperatiu de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, que agrupa i representa les 3.000 cooperatives de treball de Catalunya. L'Escola Oficial d'Idiomes obrirà el pròxim divendres la matriculació per als cursos intensius d'estiu. Com cada any, la formació s'impartirà els matins del mes de juliol. Els alumnes podran estudiar alemany, anglès, àrab, francès i italià. El proper divendres 8 de maig s'obre el període per matricular-se als cursos intensius d'estiu de l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. Com cada any, la formació s'impartirà els matins del mes de juliol, de 9:45 a 2:45. Els alumnes podran estudiar alemany, anglès, àrab, francès i italià. L'idioma amb més oferta serà, com sempre, l'anglès. S'han previst dos grups per cada nivell, de primer a cinquè. D'italià, francès i alemany hi haurà un grup de primer i un de segon per cada llengua, mentre que d'àrab només es podrà fer el primer curs. Amb tot, els nivells que s'ofereixen es confirmaran segons el nombre de persones matriculades i els resultats dels tests de nivell, que es faran el 19, 20 i 21 de maig per qui vulgui matricular-se en un curs que no sigui primer. Les places són limitades, aproximadament 20 per grup. L'escola reserva el dret de no obrir un grup si no s'arriba a un nombre mínim d'alumnes. El preu dels cursos intensius d'idiomes és de 338,80 euros. Es contemplen reduccions de taxes per a famílies nombroses, monoparentals, víctimes del terrorisme i persones amb discapacitat. Els bombers han hagut d'extingir aquest matí l'incendi d'un vehicle dins d'un aparcament d'un habitatge unifamiliar del centre de la ciutat. El servei d'emergències del 112 ha rebut l'avís a 9:45 del matí i una dotació dels bombers s'ha desplaçat fins al lloc dels fets, a l'extrem nord del carrer Topeta. L'incendi s'ha originat al motor d'un vehicle turisme Ford Escort matriculat al 1996. Com a conseqüència del foc, ha quedat cremada la part anterior del cotxe, inclòs el motor i les places del conductor i el copilot. El foc s'ha extingit en mitja hora i no hi ha hagut cap ferit. Això sí, s'ha hagut de tallar el tram nord del carrer Topeta a primera hora del matí i això ha col·lapsat el trànsit a la zona. El Centre Cultural El Social ha acollit aquest diumenge al matí la diada d'homenatge a les mares amb motiu de la celebració del Dia de la Mare. L'activitat havia estat organitzada pel mateix Centre Cultural El Social. La celebració ha tingut el seu moment culminant amb l'actuació de l'Esbarta Grenc, el qual va retre homenatge a les mares en una actuació on els més petits van ser protagonistes.
Els grups Espardenya, Juvenil i Cos de Dansa van oferir un variat repertori tancant la celebració del Dia de la Mare. Els grups infantils i juvenil van ballar dues danses, mentre que el Cos de Dansa en va oferir una. Les va actuar després de la ballada de sardanes del grup del Social amb la Copla, la Principal de Terrassa, i de la lectura del manifest d'homenatge a les mares. El regidor de Cultura, Mateu Aguado, ha estat present en aquesta diada. Terrassa en Comú es presenta amb l'aspiració de guanyar. L'acte de presentació es feia dijous al vespre a la plaça de l'Assemblea i ha comptat amb la participació de l'activista social Ada Colau. L'alcaldable per Barcelona en Comú a la capital catalana ha mostrat ple suport a la candidatura encapçalada per Matilla. Terrassa en Comú ha presentat la candidatura aquest dijous al vespre al barri de la Maurina amb l'equip de 27 persones que concorrerà a les eleccions del 24 de maig. La candidatura, una confluència formada per Guanyem, Podem, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Partit X i Procés Constituent, aspira a guanyar els comicis. L'acte de presentació ha comptat amb la participació de l'activista social Ada Colau. L'alcaldable per Barcelona en Comú a la capital catalana ha mostrat ple suport a una candidatura, ha dit, que proposa un procés de revolució democràtica. Hem de demostrar que podem fer de les nostres ciutats un exemple davant del món, un exemple en democràcia, un exemple en transparència, un exemple en participació, un exemple en polítiques justes que posin les persones d'una vegada per totes al centre de totes les prioritats. Volem estar orgullosos i orgulloses de les nostres ciutats. El cap de llista Terrassa, Xavi Matilla, ha titllat el PSC d'incompetent i incapaç d'afrontar els problemes i ha posat dos exemples, la concessió del servei d'autobusos i el cas de les ajudes de la Diputació per la ventada del mes de desembre. Altres membres de la formació han afirmat que la ciutat necessita un gir de 180 graus per trencar amb els elements oxidats. El nostre repte és guanyar les eleccions del dia 24. Volem recuperar l'esperit de la gent que treballa i lluita pel seu barri, de la gent que treballa i lluita per la ciutat de Terrassa. I volem traslladar aquest esperit a l'Ajuntament de Terrassa per construir un projecte en comú, un projecte de ciutat que dibuixi un futur que ens motivi per avançar i que ens ofereixi oportunitats per a tothom. No ens podem permetre perdre l'oportunitat. És l'hora de la gent, és l'hora del canvi i estem segurs que el canvi comença a Terrassa. Terrassa en Comú ha assegurat que el govern s'ha oblidat que treballa per la gent i ha insistit que cal posar les institucions al servei dels ciutadans. Obrim els esports parlant d'hoquei herba. La Gara, el Club Egara, no ha pogut fer valer el fet de ser l'anfitrió, l'organitzador de la Final Four d'hoquei herba, i a la final es jugava el títol de Lliga, no podia amb el Polo. El partit va acabar amb empat, però als shootouts l'equip barceloní acabava imposant-se. El Polo ha encadenat el seu tercer títol de Lliga a la divisió d'honor masculina després de derrotar el Club Egara a la Final Four disputada al Pla del Bonaire. S'ha tornat a repetir el guió de la temporada passada. El partit ha acabat amb empat a 1 i un cop més els ratllats han deixat escapar l'oportunitat de proclamar-se campions a la tanda dels shootouts. El terrassenc Xavi Leonard ha avançat el Polo a l'inici del segon quart en transformar magistralment un penal córner. La reacció dels de Patricio Quinan, però, ha estat immediata. Una errada de la defensa barcelonina l'ha aprofitat Guillem Fustegueres per fer l'empat dos minuts més tard. Amb l'1-1 s'ha arribat al descans. A la represa, tant Egara com Polo han gaudit d'ocasions per sentenciar la final. Quico Cortés ha estat providencial davant Leonard, mentre que en les files agarenques, Edu Arbós i Edi Tubau han pogut fer el segon. Al final, però, s'ha arribat a la tanda dels shootouts. Manel Terraza i David Alegre han marcat els dos primers per al Polo, mentre que Tubau ha fallat el segon de l'Egara. Leonard i Piera pels barcelonins i Ramon Romeu i Arbós pels terrassencs no han fallat a continuació. En el cinquè llançament, Cortés ha aturat el xut de Matías Rey. Àlex Depó tenia l'opció d'empatar, però ha enviat la bola fora. El nivell d'exigència és altíssimo. Hemos tenido muy mala suerte este año con lesiones y bueno, pero yo creo que hemos culminado una temporada en cuanto a lo que es la liga regular casi perfecta, casi la mejor. Hemos ganado en campo contrario, que nos faltaba hacer esto. Aquí es súper difícil ganar, como es difícil en Cansalas, y yo creo que esto creo que es la liga que tiene más mérito de las tres. Creo que hicimos las cosas bien durante todo el año como para llegar aquí.
En el partido creo que hemos dado lo que teníamos que dar para poder ganarlo. No se nos dio ganarlo durante el partido. Hemos tenido oportunidades, tanto nosotros como ellos. Creo que el resultado del empate fue bastante justo. Y bueno, el tema de los shootouts sabemos de que es una lotería y que, bueno, tanto el año pasado como este no nos favoreció para poder ganar la Liga. En el capítol individual, Xavi Lleonart ha estat escollit MVP del torneig. Quico Cortés s'ha emportat el premi a millor porter, mentre que Marc Voltor, de l'Atlètic, ha estat designat millor promesa de la competició. La Gara es va classificar per a la final en derrotar dissabte 7-3 al Club de Campo, mentre que el Polo es va desfer de l'Atlètic en l'altra eliminatòria de semifinals per 3-2. Manel Terraza va fer l'1-0, però Iñaki Freixa, que penjava l'estic en aquesta Final Four, va establir l'empat. Salva Piera i Matías Rey col·locaven, però, el 3-1, mentre que Ignasi Torres, actuant com a porter-jugador, retallava distàncies, tot i que sense temps, per poder forçar els shootouts. I en categoria femenina, la Lliga ha tornat a marxar cap a Madrid. El Club de Campo ha reeditat el títol en superar en la final el Reial Club Polo per 2-1. Les madrilenyes sumen 6 dels últims 7 campionats. Bea Pérez ha estat la protagonista de la final en marcar els dos gols del conjunt d'Edu Aguilar. El primer, en el minut 22, en desviar una bola. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. El Polo ha reaccionat a la represa i Maria Gómez ha col·locat l'empat, però de nou el Club de Polo el Club de Campo, mitjançant Bea Pérez, ha tornat a col·locar-se amb un gol d'avantatge que ja ha estat definitiu. Hem acabat amb un mal sabor de boca, perquè la plata no li agrada a ningú, però al final també jo crec que podem estar contents els tres primers quarts, jo crec que hem competit, hem estat allà, hem fallat molt, però hem estat allà. Jo del meu equip, la veritat, acabo supercontenta. Precisament el Club de Campo accedia a la final en derrotar les anfitriones. El Club Egara, doncs, no ha pogut completar la seva excel·lent temporada amb un títol davant dels seus aficionats. L'equip d'Adrian Locke va competir fins al final en la semifinal de dissabte i es va defensar bé davant del potent joc ofensiu de les madrilenyes. De fet, el passi a la final es va decidir en l'últim minut del partit. En el desè penal córner, el Club de Campo va forçar un estroc que Alicia Magaz es va encarregar de convertir quan quedaven només 38 segons per al final. Els petits detalls van decidir, doncs, aquest partit que no amagava, com dèiem, la gran temporada de les del Pla del Bonaire. I ara el futbol passa enrere del Terrassa a les aspiracions per jugar la promoció d'ascens. L'equip agarenc queia derrotat aquest diumenge per la mínima al Camp del Prat. Queden només dues jornades per acabar la Lliga regular i el Terrassa ja no depèn d'ell mateix per classificar-se. El Terrassa Futbol Club ha perdut aquest diumenge per 1-0 al Camp del Prat i pràcticament s'acomiada del play-off d'ascens. Tot i que matemàticament encara hi ha opcions perquè els de David Pirri són 5ens a 3 punts a la quarta posició, haurien de guanyar els dos últims partits de Lliga i esperar que els del Baix Llobregat punxin en aquestes dues últimes jornades. El Barran, després de recollir un refús dins l'àrea, ha aconseguit l'únic gol del partit als 12 minuts. El Terrassa ha disposat de poques ocasions a la primera meitat, la millor un xut de Jaime que s'ha estavellat al travesser. En el segon temps, els agarencs han continuat buscant la porteria local, però Ortega també ha hagut d'intervenir per evitar el segon gol del Prat al contracop. Al final, derrota per la mínima. Aquesta setmana, la plantilla decidirà si juga o no els dos últims partits, tal com ja va manifestar si no cobraven. Por el tema deportivo hay opciones, matemáticamente tenemos la posibilidad de meternos, o sea que existe, pero claro, el tema está deportivo y todo, pues lo veo complicado, la verdad. Por lo tanto, no jugaremos. Nosotros no jugamos a igualdad de condiciones que el Prat. O sea, el Prat van al día, están ahí arriba, no tenemos la misma igualdad de condiciones. O sea, el Prat yo estoy seguro y no he estado al día, pero ha estado toda la semana hablando de este partido. ¿Sí o no? ¿Sí? Nosotros no. Ni un día. Todo ha sido que sí, no sé qué, que sí, no sé cuánto. Entonces, claro, nosotros no hemos pensado toda la semana, entonces eso es importante. Yo solamente he entrenado jueves y viernes. El lunes entrené en la puerta del ayuntamiento. O sea, que no estamos a igualdad de condiciones. Por lo tanto, para mí, mis jugadores tienen un gran mérito y ya lo digo en muchas ruedas de prensa, pero yo me quito el sombrero ante ellos. Si el Terrassa acaba jugant, el partit contra la Pobla de Mafumet es disputarà diumenge a l'Olímpic. Serà, però, a les 12 del migdia, perquè s'han unificat els horaris de les dues últimes jornades. I un any més, l'Estadi Olímpic ha acollit una trobada del futbol femení. Més d'un centenar de noies d'entre 6
i 16 anys han participat en aquesta jornada que es feia el 1er de maig. L'estadi olímpic ha tornat a ser aquest divendres l'escenari de la tercera jornada de futbol femení que la Federació Catalana ha organitzat un any més i de manera simultània a les 14 delegacions del territori català. L'objectiu no és un altre que el de promocionar el futbol femení entre totes les noies que habitualment no són practicants d'aquest esport, així com perfeccionar el nivell d'aquelles que ja formen part d'un club. Moltes nenes petites que comencen a jugar a futbol i aquest pot ser un dels objectius, no, de marcar-se, de fer que aquesta gran quantitat que comença no es vagi perdent pel camí, sinó que es mantingui cap a categories més altes, no? Que potser és on la participació en aquesta jornada sí que està sent una mica... És el grup menys nombrós són les grans i les més nombroses, evidentment, són les petites. Pues hem fet una mica de rondos, una mica de partits, xuts, controls, passes... Bueno, de tot. M'agradaria venir una altra vegada. 125 noies d'entre 6 i 16 anys han participat en aquesta jornada festiva que ha inclòs sessions tècniques de domini de la pilota i de xuts a porteria, així com partits amistosos amb els equips territorials femenins sub-12, sub-14 i sub-16. L'organització fa un balanç molt positiu. Estem contents de que la jornada segueixi com cada any perfecta, les nenes molt contentes i arreu de Catalunya tinc notícies de que hem anat a més, una temporada més, i per tant tenim l'obligació de seguir fent aquestes coses. Aquesta és una festa de l'esport femení, del futbol femení en concret, i els equips que a poc es van incrementant, doncs participen, ens venen també les jugadores de renom també de la ciutat. Es calcula que gairebé 2.000 noies d'arreu de Catalunya han participat en aquesta trobada. La Torre Mossèn Homs ha estat escenari aquest diumenge al matí d'una nova edició de la Romeria de Sant José de Abrucena en Terrassa. En concret, ha estat l'edició número 41 sota l'organització de l'Associació de la Hermandat Andaluza de Sant José de Abrucena a la nostra ciutat. La jornada es fa en honor al patró de la localitat almerienca d'Abrucena, Sant José Obrero, la festivitat del qual se celebra el dia 1 de maig. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. També ha assistit l'alcalde d'Abrucena, Juan Manuel Salmerón. I en un altre punt de la ciutat, la plaça de l'Església de la Sagrada Família, al barri de Canaurell, ha acollit aquest diumenge la festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig. La jornada ha estat organitzada per l'Esbart Terrassa, de l'agrupació folklòrica Munt i Crits, que enguany celebra el seu 30è aniversari. Originàriament, la festa se celebrava per beneir la collita dels pagesos. Des de l'any 1952, el rector de la Sagrada Família celebrava una missa on es repartien pans amb una creu marcada i es feia el ball de la coca. L'any 1985 es va recuperar la festa i des de llavors es manté fidel als seus inicis. Els padrins de la festa d'enguany han estat Lluís Puig, director de Cultura Popular de la Generalitat, i la seva esposa Maria Assumpta Romanyac. Tots dos es caracteritzen per ser grans balladors d'esbart. L'Auditori Municipal de Terrassa ha presenciat aquest diumenge, ha acollit aquest diumenge el 12è Concert Solidari per l'Educació. El concert ha començat a 6:45 de la tarda i ha estat organitzat per la Fundació Educació Solidària de Terrassa, amb la col·laboració de Terrassa Solidària i l'Ajuntament de la ciutat. En l'edició d'enguany hi ha actuat, entre d'altres, la jove orquestra Escola Pia Terrassa, sota la direcció d'Albert Arbej. També ha pres part l'Orquestra de Percussió de Grau Mig i Superior de l'Escola Pia de Terrassa sota la direcció de Jaume Gironès. La presentació ha anat a càrrec d'Agustí Planes. La regidora Núria Riera ha assistit en representació de l'Ajuntament a aquest concert solidari. Amb aquests acords de piano tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.